El monstre, amb 3 monstres, en el bon sentit de la paraula, Albert Prat, Laura Márquez i el Joan Negrier. D'una bellesa devastadora. Sí, ja la passada, Una de les coses, que m'han quedat d'aquesta obra. Queden moltes coses. És una obra claustrofòbica que t'atrapa, que no la pots deixar, Vull dir, l'has d'agafar i és molt difícil que la deixis anar. I on hi ha moltes interpretacions, però jo més que monstres es pot dir fantasmes. Podria ser, perquè són records del passat i persones que venen d'un passat, llavors no sabem si venen com a persona, com a presència, com a record, com a somni. Per tant, sí, la paraula fantasma podria ser bones. Patros, què diu? M'ho ha explicat també Laura, que no sé què dir. Bueno, sí, perquè els fantasmes també són els monstres, no?, que ens creem i que de cop i volta en aquesta funció, com tu has dit, hi ha diferents lectures. He tingut, per exemple, trobades amb tots dos i els dos les recorden diferents, no? És com ens creem, com deia el Joan Maria a la sinopsi, els nostres propis fantasmes del passat, com te'ls imagines tu. I perquè Miró estava acostumat a les seves obres a fer-ho amb altres ambients més urbans i ara se'n va a comunitats rurals. Per què? Perquè és més fàcil en una petita comunitat rural on tothom es coneix que puguin passar coses d'aquestes on, no sé. Ell parla de l'escriptura postpandèmica, en el seu cas, que des de la pandèmia, no sap per què, ha tornat a aquest espai que potser és el de la seva infantesa i fa que les històries, o li surten històries que passen en entorns més rurals, sí. No que ho explica ell? Sí, i de fet, no sé si té a veure amb la pregunta que fas, però la gent que som jo soc de poble, i els espectadors que han vingut, que són de poble, ressonen moltes coses, vull dir que, i ho explicava també a la roda de premsa, que el poble no deixa de ser un espai per explicar alguna cosa que ressona més enllà dels pobles, sinó per explicar el comportament, en el fons el comportament humà. Bueno, sí, jo soc de poble, jo sé, molt poble, però suposo que a partir d'un lloc rural on hi ha poca gent, tu pots desenvolupar tota una societat, no? És allà on realment, de lo petit, tu pots fer-ne alguna cosa gran, no? Des de realment el que passa en una comunitat on, evidentment, com diu la Berta, tothom es coneix, doncs, pots a cop i volta generar conflictes o situacions que universalment són reconegudes, no? Sí. Jo que soc de ciutat, sempre observo en els pobles que es té molt més en compte el què diran. O sigui, que jo és una cosa que no he viscut jo massa, no? En canvi, totes les persones que conec de poble, això de la comunitat, les opinions de la comunitat són molt importants. I moltes de les coses que passen a l'obra no les entendríem potser en un mitjà urbà, Totes aquestes carreteres fosques, carreteres estretes. Realment, l'obra té tantes interpretacions, jo ara els ho comentava, m'ha recordat en algun moment a David Lynch, fins i tot a Crims, de Carles Porta, no sé, té moltes interpretacions, no? A gust una mica de l'espectador. Perquè construeix aquest univers en el fons particular, que és Josep Maria Miró, i sí que té coses com el David Lynch també té un univers particular, però sí que hi ha moments que sonen a mi, com el moment de la panerola al principi, quan ell troba... Tu no fes spoilers, no sé spoilers, això? No. Que doncs el personatge que fa el Joan troba una panerola i hi ha tota una espècie de creuament de realitats entre la meva trobada i la seva, amb una panerola per allà. Sí, David Lynch, aquesta doli podríem posar-hi. Sí, també. I demà també trobaríem encara més, a mesura que passen les obres. I per què tenim aquesta necessitat, ja sigui elements, uns òbvios o altres, d'evocar els fantasmes? Per què? Perquè a les nostres vides hi ha moltes coses sense resoldre, moltes coses sense perdonar, i per això ens muntem aquestes històries? Sí, el Josep Maria sempre diu que el passat és un terreny on pots fer ficció i on pots fabular, no? No és una cosa fixa i depenent de com estàs, el que et passa a la vida, doncs fas que el teu passat sigui d'una manera o sigui d'una altra i aboques del teu passat i portes cap al present el que en aquell moment t'interessa o necessites, d'alguna manera, inconscient, potser.
No sé si jo també crec que els fantasmes et venen perquè hi ha coses que no estan resoltes, no? De cop i volta, en una situació actual en la que tu no saps com moure't, et ve un record, un fantasma del passat de la mateixa situació que no sabies com tancar-la, no? I de cop i volta ara tens l'obligació de tancar-la i tampoc tens les eines. Els monstres o els fantasmes que nosaltres tenim dintre de nosaltres mateixos. Aquesta obra que podeu veure a la Beckett, del Josep Maria Miró. Si us agrada l'univers Miró, aquesta és una obra que heu de veure. Si us agrada Lynch, també. Si us agrada Sí. Tortes, també. Si us agrada Prat, també. Si us agradem nosaltres, Si us agrada nosaltres també. Si us agrada també. Greta. Per cert, deixa'm fer l'obra esquerra. No, a d'ella. Ai, perdona. Aquí. Estàs molt cremada? Quina cremada. Fa uns quants dies t'has cremat. Ah, però això està parlant d'un altre univers. Bueno, ja ho sé, és un altre univers. No seria Lynch, però bueno, seria Lynch. No hi ha cremada, està bé de la cremada, Ella està molt activa, l'hem vist fa poc a Patagònia i el veiem fa poc. Molt poc al costat de casa nostra, perquè som veïns. És veritat. Alegria, Márquez i Prat, gràcies. A tu. A tu, com sempre. I també gràcies a tu, Marga, com sempre, un cop més. I ens veiem d'aquí uns dies. Gràcies. Adéu.